Avui és un dia per fer memòria. 30 anys després de les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, el president Montilla ha recordat que la democràcia es guanya dia a dia, amb la implicació de tots, i la seva consolidació ens obliga a treballar sense treva. Ho ha afirmat en l'acte d'inauguració de l'Espai Memorial Democràtic, un centre pioner a l'estat espanyol dedicat a la recuperació de la memòria històrica. Perquè convé tenir present que la democràcia es troba sempre i a tot arreu en una situació d'equilibri fràgil i precari i que es conquista diàriament amb l'esforç de tots. A partir d'ara, el Memorial Democràtic, des de la seva nova seu, és l'eina que ens ha de permetre reflexionar col·lectivament. Una reflexió que ja han fet altres països i societats, que ens ha d'ajudar a construir una memòria compartida, retrobant camins que puguem recórrer plegats. Entre un arxiu i un museu, l'espai és un equipament cultural des d'on s'impulsarà l'estudi sobre la memòria democràtica, però sobretot és un homenatge a tots els lluitadors i lluitadores per la democràcia.